Bueno, la idea avui és parlar de connexions. Connexions, has vist quin escampall que he fet aquí de connexions i de cables i tot això, però parlarem de les connexions amb cable. Amb cable. Després un altre dia ja parlarem de les sense cable. O sigui, No, tranquil·la. Per cables, avui no patir així, que en tenim. No us faig a vosaltres, només és aquí del material. Avui la bicicleta la porto aquí. Molt bé. Per exemple, un cable com ara aquest. Si mireu, us aniré passant perquè els aneu veient i tot això. Per exemple, un cable com aquest. Són connexions USB. Aquesta és connexió USB, de USB normal a USB tipus C. Aquest serà el que unifica, no sé si és a partir del 24 o del 25, però aquest serà el cable oficial, la connexió oficial a tota Europa. És a dir, tots els dispositius mòbils hauran de tenir aquesta entrada. Aquest, en canvi, és un cable d'Apple per telèfons Apple i és de USB a Lightning, que és el tipus de connexió aquesta, que és diferent. En aquest cable veureu que hi ha una cosa que no està bé. Bueno, la veureu o no. Jo us el deixo aquí perquè veieu el cable i d'aquesta manera podeu veure. Clar, aquesta seria l'USB normal, que seria aquest el rectangle que tenim normalment. Llavors hi ha cables també tipus com aquest, veieu? Un cable com aquest et permet connectar diferents dispositius, perquè tu pots, per aquest costat, connectaries el micro USB, seria aquest, ara us el passo, veieu, aquest seria micro USB, i aquest és el Lightning, que és el d'Apple, de manera que tu tens un telèfon Apple, fas així, i connectes el telèfon Apple. Això ho connectaries així, per exemple. No. I si tens un telèfon Android, treus això, i connectes el telèfon Android. D'aquesta manera, amb un sol cable, tens dues connexions. Això és molt pràctic quan tens dispositius amb diferents connexions a casa. Llavors dius, bueno, ara connecto un, ara connecto l'altre. Llavors és fàcil. Veieu, és aquest. Aquest és el d'Apple. Aquest és el connector d'Apple, els telèfons Apple. Telèfons o tablets Apple porten aquest connector. Per aquest costat és igual un USB, però per aquí té aquesta connexió que és diferent, que és específic per Apple. Ara, sobretot, Apple eren els que no s'hi feia gaire gràcia aquesta normativa nova a Europa, perquè hauran de canviar aquest cable. Ara, els seus telèfons no hauran de venir amb aquest cable com a la resta del món, sinó que hauran de portar el gris aquest, hauran de portar aquest connector. Veieu que és aquest, veieu la diferència entre un i l'altre, aquest seria el d'Apple. El d'Apple és universal aquest, d'Apple. El d'Apple és aquest. És aquest d'aquí. I ara hauran de ficar aquest a Europa. A la resta del món, Apple seguirà fent servir el seu connector, que és el que sempre han tingut. És un cable, aquest està molt bé perquè el pots girar, no t'afecta per res, igual que aquest. Tu el pots posar d'un costat o de l'altre. En canvi, aquest d'aquí, no. Aquest o el poses del costat correcte o et carregues el connector del mòbil. Aquest és el micro USB, el que porten molts mòbils, no la majoria, però ara molts mòbils. Ara ja tots els telèfons nous ja van sortint amb aquest connector. Fixeu-vos que la diferència entre els tres connectors, veieu, una mica a la mida es veu clarament que l'USB tipus C, que seria aquest, és més gran. Aquest no només és també per carregar, sinó que la transmissió d'informació és molt més alta que no passa amb aquests dos. Passa més informació per aquí. Llavors, per connectar dispositius i passar informació també va molt millor. Trigues menys. Aquest d'aquí també servirà pels ordinadors. Aquí en els ordinadors tenim per un costat l'USB normal, veieu aquí, que hi ha aquí l'USB normal, i ara ja els ordinadors ja venen amb aquest d'aquí. En el cas dels USB, ja que tenim aquí, veieu, aquest cas té dos USBs. Clar, el problema que podem tenir, aquí tens un a un costat i depèn, aquí en tens un altre. Normalment aquí amb dos en fem prou, però de vegades no en fem prou.
i necessites més. Llavors van sortir, igual que això, doncs hi ha això. Exacte, seria un lladre, un connector amb múltiples entrades, de manera que jo connectaria aquest aquí a l'ordinador i tens totes aquestes entrades possibles. Fixeu-vos, per exemple, aquest connector, que per un costat, ara us el passaré, és d'alumini. L'alumini fa que la calor es dissipi molt millor, llavors no s'escalfa tant. Per altra banda, els connectors veieu que són de color blau. Quan són de color blau vol dir que la velocitat del connector és més alta. Llavors, no només és un USB normal, sinó que quan vulguis transmetre dades, en aquest connector anirien més ràpides que en un connector normal. Normalment els connectors aquests sempre són negres, o pots trobar algun que sigui així blanc, però normalment són negres. Però quan són blaus sí que t'assegures això, que sigui una miqueta més ràpid. Això estem parlant de connectors que valen, sembla que no sé si va arribar als 10 euros, és algú que és bastant econòmic. I en el cas que vulguis connectar diverses coses al portàtil o al fixe, a l'ordinador fixe, et permeten molta polivalència, perquè tu pots connectar aquí diverses coses i quan arribes al portàtil connectes un i ja tens tot automàticament connectat. No has d'anar a connectar un per aquí i un per allà, que facilita molt la feina. Aquí, per exemple, també veieu els diferents gruixos dels cables i un detall d'aquest cable que us hem ensenyat, que és això. La flexibilitat. Sí, i aquest que està trencat. Aquests cables, malauradament, es trenquen sovint, perquè és una que fem servir cada dia, i això és molt important que ens fixem si està trencat i el canviem, perquè aquí podem tenir un problema greu. Clar, és un cable que passa electricitat. Llavors, clar, potser l'agafem per aquí, el connectem i d'un xispasso. Vull dir que amb aquestes coses, atenció. Els cables, a vegades hi ha cables com ara aquest, sigui de la marca que sigui, no sigui d'on siguin, però per exemple aquests que veieu que són més gruixuts, un cable que són més gruixuts, que són de tela, per exemple, aquests cables són més resistents. Aquest, per exemple, aquest cable el faig servir cada dia des de fa uns quants anys i està com el primer dia. Diferència, home, aquest potser igual et costa 50 cèntims i aquest igual et costa 3 euros. Tampoc és la diferència i va bé. Igual que amb els carregadors. Els carregadors tenim cada dispositiu, en principi, fins ara venien cada dispositiu amb el seu carregador. Ara això està passant a un altre tema, perquè per temes d'ecologia diuen que no cal incloure un carregador, que si ja tens un carregador que faci servir el vell. Paral·lelament a això també et diuen, però per aquest telèfon que t'has comprat, compra aquest carregador. És a dir, que et cobren més i surten menys coses en les caixes. Important, cada telèfon té un carregador, per dir-ho d'alguna manera. No tots els carregadors són iguals i és important que amb el telèfon que tinguem fem servir el carregador aquell que fem servir, el que tenim, el que ve de sèrie. Si no ve de sèrie, comprem un que vagi bé. Imagineu-vos això, no només és el fet de connectar-lo a la llum, sinó també és la quantitat d'electricitat que es transmet del carregador al telèfon. Clar, contra més quantitat d'energia transmetes en menys temps, més ràpid es carrega. Però això, si no anem en compte, podem fer malbé la bateria del telèfon. Per això és important mirar-ho. O sigui, no tots els carregadors van bé amb tots els telèfons, i això és important mirar-ho. Si un dia faig servir un carregador que no és el meu, no passa res, però de normal val més la pena mirar-ho. I com ho saps? Això quan el compres, o sigui... El teu i prou, diguem. Exacte, tu quan compris el telèfon, si el telèfon et ve amb el carregador, perfecte, ja està, no hi ha més perquè és per aquell telèfon. Si no et ve amb carregador, doncs llavors has de demanar-ho. Escolta, quin és el que aniria bé aquest? Llavors et diuen l'emparatge, o sigui, doncs mira, és aquest, perquè per emparatge, o sigui, la quantitat d'electricitat per temps que entra en el telèfon és el que li va bé. Clar, hi ha dispositius que el que fan és la càrrega ràpida, és a dir, que com els cotxes, que dius en 30 minuts es carrega la bateria no sé quan. Això està molt bé per poder disposar del dispositiu, però això va en contraposició de la vida de la bateria. Contra més ràpid i amb menys temps carregues la bateria, més la fas malbé. Llavors, l'ideal és carregar les bateries a una electricitat constant que li vagi bé i amb un temps, no ràpidament. O
O sigui, si li fiquem l'electricitat allà tota pastilla, la bateria es ressenteix. Si ho fas de tant en tant no passa res, però si ho fas habitualment, doncs podem tenir problemes amb la bateria. Això és important. Amb els carregadors igual, hi ha carregadors que te'n vas a una botiga d'aquestes que són molt baratos i per 2 euros o per menys tindràs un carregador. Els carregadors, a part de tenir la certificació, han de tenir una certificació que ja surt aquí, han de passar una mica. Aquests són de Samsung i d'Apple. Vull dir, llavors, són carregadors que tu l'agafes i dius, bueno, pesa una mica. I com és que a vegades s'escalfi? A veure, amb el tema de l'escalfar, per un costat pot ser perquè no sigui el carregador que toca, perquè si tu tens un carregador que no toca, amb el telèfon, o amb la tablet, parlo dels telèfons, però amb les tablets seria igual. Què passa? Que l'electricitat va directament de l'endoll al telèfon. Els carregadors el que fan és que agafen l'electricitat, la revisen una miqueta, per dir-ho d'una manera, i la transmeten al telèfon. Clar, llavors què passa? Que si tu tens un carregador que no s'ajusta, s'escalfarà molt. Si tu tens, per exemple, un carregador d'aquests que són més senzillets, doncs també es pot escalfar molt. I per altra banda també hem de tenir en compte que mentre el carregador està treballant, s'escalfa. En el moment que el telèfon diu ja en tinc prou, llavors ja no carrega i es deixa d'escalfar. Per això, de vegades, ens podem trobar que agafis el carregador, tu has carregat el mòbil, l'agafes i dius, ostres, que calent que està, vol dir que el telèfon s'estava carregant fins fa res, o encara podés estar carregant. En canvi, si tu l'agafes i està fred, vol dir que potser són les 8 del matí i el telèfon des de les 6 del matí ja està carregat, i per això ja no funciona. No passa res, perquè tenen com un dispositiu que ja diuen tanco l'aixeta, i llavors ja no gastes més, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, els més antics sempre estaven carregant encara que el telèfon, i llavors notaves. I no li passa res al telèfon que estigui No, connectat? no. La bateria no pateix ni res? No, perquè Ja està. avui en dia no, però sempre d'una manera general, o sigui, si miren casos en particular sí que podríem trobar diferències. Per exemple, avui en dia hi ha molts telèfons, per seguretat et diuen, si vols preservar la vida del telèfon, de la bateria sobretot, no te'l carreguen al 100%, te'l carrega fins al 85%. Perquè carregar la bateria fins al màxim, han descobert, han vist que no és del tot bo, llavors no te'l carrega fins al màxim. Però ja són coses de configuració que tu li has de posar i que fins fa 4 dies no hi era, són coses que van sortint noves. Llavors, potser amb el vostre telèfon no surt aquesta opció i us compreu una altra, i llavors diu, si vols allargar la vida útil del telèfon, doncs activa aquest sistema que llavors veus que la bateria t'arriba fins al 85 i no passa d'aquí, encara que el tinguis connectat, perquè això preserva la vida útil del telèfon. Això ho fa directament al telèfon, t'ho pregunta. El telèfon te diu, vols allargar la vida de la bateria? Sí, doncs llavors li cliques allà i te diu, doncs la bateria arribarà només al 85. Llavors tu el deixes desconnectat i al 85 es para. És com si arribés al 100, però li queda aquest 15%, que és una mica de marge perquè la bateria duri més. Amb les aplicacions ja Exacte. Però ja és algú del telèfon, o sigui, potser ara, clar, jo per exemple ho podria buscar, aquesta opció en aquest telèfon no la tinc, però si ara em canvio el telèfon, segurament ja el nou telèfon ja em vindria amb aquesta opció i podria fer-ho. Per altra banda, també tenim les càrregues inalàmbriques, que seria això. Això, el que fem és que agafem el cable, el que sigui, agafaria en aquest cas la connexió que té aquest, que és una connexió d'aquestes micro USB. Les micro USB són una mica complicades perquè has de mirar molt com la poses, perquè si la poses al revés et pots carregar el connector, a diferència de... Ara us ho explico, d'aquest. Això, tu fas, carregues això, connectes això a la llum i això ho deixes a sobre la taula. Imagina't que jo ara això ho connecto i això no fa res. Ara, depenent del telèfon, en el moment que jo agafo això i poso això aquí, és una càrrega inalàmbrica, de manera que et carrega el mòbil sense haver-lo de connectar. Òbviament, el telèfon ha de disposar de càrrega inalàmbrica. Si el telèfon no el tens, ja el pots deixar aquí sobre, que no passarà res. Com un xoques per la cara. Faria la funció de... Sí, o sigui, substituïm això
per la connexió directament al telèfon. O sigui, en comptes de connectar-lo aquí, jo connecto això aquí. Si Clar. no fos... Exacte. I llavors l'electricitat passa d'aquí a aquí sense cable en connexió. Avantatge, primera, que no tens cable. Aquesta és la primera, que no tens cable. Tu saps que jo arribo a casa, bueno, arriba, el que sigui, tu arribes a casa, deixes el telèfon aquí sobre i es carrega. I ja està, no has d'estar pendent del cable si es connecta i tal. Això per un costat. Això ha d'estar carregat. No, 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 està connectat a la llum. Sí, sí, clar. Tu tens el cable això connectat i això aquí connectat. Llavors això, si tu el toques això, no, ni crema, ni s'escalfa, ni res. Ara, en el moment que, per un tema d'imants i tot això, detecta que tu poses aquí, llavors la base comença a transmetre electricitat. Necessites el mateix cable, però hem d'allà tallar i això... Exacte. Bueno, doncs és simplement això, que tu arribes a casa, per dir alguna cosa, tu arribes a casa, deixes el telèfon a la taula a sobre d'això i ja està, ja se't carrega el telèfon. O te'n vas a un lloc que després, el que dius tu, el teu endoll no correspon amb el teu telèfon, Per exemple. el poses aquí, Exacte, és aquí, no? exacte. Aquí Aquest aparell ja està carregat amb l'electricitat de... no, està connectat a la llum. Està connectat, això no té bateria. Exacte, llavors això està connectat a la llum, de manera que jo tinc això connectat i en el moment que poso el telèfon a sobre es comença a carregar d'electricitat i ja està. Això evolucionat és el que ens trobem, per exemple, en algunes taules. Tu tens taules d'escriptori que tenen una part de la taula amb un rectangle que ja diuen càrrega del telèfon. Llavors, tu arribes a la taula, deixes el telèfon en aquell lloc de la taula i el telèfon se't carrega. Òbviament, d'allà ha de sortir un endoll cap a l'electricitat per carregar-se, si no, no es carrega. O tenir una bateria allà enganxada. Una altra també de les utilitats que tenen és amb el cotxe. Ara ja molts cotxes ja porten això de sèrie. Ja ho porten. Aquesta peça, si la tinc integrada en el cotxe, vol dir que jo quan arribo al cotxe deixo el telèfon i allà on el deixi, si té això, es carrega. Llavors, clar, tu arribes al cotxe, et deixes el telèfon allà, vas conduint i el telèfon se't va carregant sense haver de connectar cables ni res. Però ha d'estar connectat amb el cable aquell del cotxe, no? No, perquè això ja està integrat en el cotxe. Clar, aquesta peça ja no la veus en el cotxe, simplement en el cotxe tu veus un lloc on et posa aquí càrrega ràpida del telèfon. Tu saps que si deixes el telèfon allà a sobre se't carregarà a les taules aquestes que us deien, doncs clar, si tu deixes el telèfon allà en aquell espai, se't carregarà, si el deixes en un altre lloc, no. I és l'avantatge que té, d'alguna manera, el que és la càrrega inalàmbrica. Sí, són peces que val 10 euros, vull dir que, i després el connector, bueno, pots fer servir el que tinguis del telèfon o així i ja està. També igualment hem de mirar si el telèfon disposa de càrrega ràpida, perquè clar, dius, jo em compro això, ho tinc tot allà muntat, poso això i dic que és que el telèfon no es carrega. Dius, clar, és que el telèfon ha de tenir càrrega ràpida, ha de tenir càrrega inalàmbrica, perdó, perquè si no, no ens funciona. Però bueno, són opcions. La idea és que tot el que són cables desapareixi, per comoditat. Per comoditat, clar, si tu arribes i pots connectar-ho tot sense cable, és molt més fàcil, molt més còmode i molt més directe, no? Vull dir, no tens tanta complicació. Però és això, la majoria de dispositius nous ja cada cop venen més amb càrrega ràpida, bueno, amb càrrega inalàmbrica, que seria aquest tipus. I per qualsevol telèfon, no? Per qualsevol. Sí, telèfons i d'altres dispositius. Per exemple, ja el tema dels rellotges ja directament ja no porten cable, ja no porten una entrada d'USB, sinó que ja tens la teva base i ja es carrega des d'allà. Aquí diferents tipus, a veure si el trobo. Jo vaig comprar un d'això per carregar, llavors no em va anar bé dins el cotxe. Aquí pots trobar amb això. Ho pots trobar. Sí, per això és important veure quin dispositiu tenim i quin li va. O sigui, aquest, per exemple, igual li va bé a un telèfon i no li va bé a un altre. Això hem de tenir en compte. Sí. El telèfon no té càrrega inalàmbrica. Bueno, no ho sé. Clar, No, jo no vaig comprar inalàmbric, vaig comprar una cosa per carregar el cotxe, que això no s'ha de tenir diferent. I quan vaig tenir-ho a casa, doncs no va anar bé. Però, escolta, si està connectat,
ha d'anar bé, no? A veure, si és cable, aquí hem de tenir... Ara anem pels cables, però per exemple, el que us deia, veieu aquí el rellotge, jo connecto això aquí i per aquesta banda tinc això. Llavors, deixo això així i en el moment que, òbviament ara no està connectat a la llum, no? Però això ja és, veieu, això ja queda enganxat i ja es carrega el rellotge. De manera que jo tinc, exacte, jo tinc això. Ho has de fer cada dia, aquest rellotge? No, cada 2 dies, depèn del que l'uses. Llavors, clar, ja no l'has de connectar al cable aquí dintre del rellotge, que tingui una entrada aquí, que també es pot mullar i tot això. Llavors és molt més còmode. Seria el mateix que amb els telèfons, és el mateix. Jo pensava que els rellotges eren com els normals, que tenen una bateria que dura anys. No. Piles, no bateria. Sí, els rellotges, jo un dia parlarem dels rellotges, però aquests rellotges, clar, tenen connexió a internet o tenen el que és la sincronització amb el telèfon. Llavors, clar, tot el que t'arriba al telèfon t'arriba al rellotge. I després tens el GPS, pots escoltar música, pots veure de tot. Llavors, clar, té la bateria. Les bateries normalment està entre un dia i 2 o 3 dies, les normals. Després, contra menys informació dona el telèfon, el rellotge, més dura la bateria. Hi ha bateries que duren dies, però llavors, clar, la pantalla és molt més petita i no tenen tantes coses. És una miqueta això. Però, d'alguna manera, les bateries també dels rellotges, com són més petites, sí que és veritat que es gasten abans, però es carrega molt ràpid. O sigui, per exemple, m'aixeco al matí, si la bateria està gastada, el poso a carregar i quan he acabat d'esmorzar i m'he vestit o m'he dutxat, la bateria ja està plena. O sigui, en menys d'una hora ja la tens carregada. Llavors, això permet de tenir més maniobrabilitat a l'hora d'utilitzar. Si no, després estan el que són les bateries externes, tipus com això. Són bateries també que més gran o més petita, més càrrega o menys càrrega. Llavors, de pes tampoc és que pesin més. Fixareu, aquesta és més antiga, aquesta és més nova. Aquesta té 4 vegades més capacitat que aquesta. Jo ara us els passo i notareu la diferència de pes. I això que tens connectat al telèfon? Això és el receptor del micro. Això, fil, cada dia. Sí. O sigui, jo ara estic parlant i s'encén per aquí. Llavors tinc aquí el transmissor que envia la senyal allà i l'agafa el telèfon i la veu, perquè si no tingués el micro inalàmbric, clar, d'aquí al telèfon segurament se sentiria malament. Llavors això ajuda, i sobretot a no tenir cables pel meu voltant enganxat o estar amb un micro així que és més incòmode. Doncs és això, fixeu-vos les bateries, o sigui, la blava em va costar més diners, pesa més i carrega menys. I han passat uns anys, vaig comprar l'altra, em va costar molt més barata, té molta més capacitat i pesa molt menys. Clar, tot això va evolucionant. Una bateria com aquesta, pots carregar el telèfon almenys un parell de vegades, bé, i ja et permet això, la pots portar-hi a sobre, i llavors si un dia tens allò que dius, ostres, el telèfon no em dura gaire, o sé que serà un dia molt llarg, que vull fer moltes coses, llavors portes la bateria aquesta i et permet, connectes el cable, el que sigui, el que necessitis. Ja està, tu necessites el cable del teu... Bueno, segurament tots dos són de la Xina, vull dir, però sí que es nota la diferència, llavors tu tens el cable i amb això ja... És això. Bueno, si tu veus que no tens bateria, que se t'acaba la bateria i no tens on carregar-ho, clar, això et permet carregar el mòbil allà on estiguis. Clar, tu pots estar a la muntanya, per dir alguna cosa. Hem marxat. Exacte. Veig que no tinc res prou. Clar, jo això ho faig servir... Sí. No, això. O un Android normal, això carregues a l'Android normal. Veus, tu ara arribes a casa, quan això se t'ha descarregat, veieu? Veieu les llumetes? Ara diu que té el màxim de càrrega. Quan això s'acaba, doncs llavors el connectes. Jo amb aquest no puc fer això. Fa 2 o 3 anys que el tinc, ja deu ser passat d'obsolet. Això? No, vull dir, jo ho faig amb el sistema antic. Amb el cable, sí, aquest seria amb cable, o sigui, tu connectaries d'aquí, connectes aquí al cable i per aquesta banda connecto el telèfon. Veieu ara aquí? Llavors això amb què es carrega? El que carrega el meu mòbil? Amb el carregador normal. Veus, ara mateix? Veus, ara el mòbil se m'ha engegat perquè està carregant. Quan la bateria aquesta es descarregui, llavors
la connecto aquí. Amb el carregador de... Exacte. Llavors jo ara aquí inverteixo, o sigui, tinc això, jo ara aquí la bateria, vale? Trec el cable d'aquí i el cable el connecto aquí. Això va a la llum. I aquest el trec aquí i el poso aquí. I ja està. Això ho carregues i ja està. Fins que surtin les 4 Quina llums. durada té aquesta bateria? Tens per un parell de càrregues del telèfon. Més o menys. Dic aproximadament perquè els telèfons, normalment les bateries del telèfon són entre 3.000, 4.000, 5.000. Llavors, clar, depèn del telèfon, si això té 10.000, clar, si el teu telèfon és de 5.000 i això té 10, doncs 2 càrregues. Si el teu telèfon és de 3.000 la bateria, doncs tens 3 càrregues, més o menys. Una com aquesta. Aquesta, per exemple, aquesta és de 3.000, aquesta és de 10.000, aquesta és de 3.000. Clar, amb aquesta no m'arribava ni a una càrrega sencera, però bueno, és el que hi havia. Llavors, clar, en el moment que van evolucionant, doncs van sortint aquestes i van molt millor. Perdona, Sí, pot enxufar altres endolls. clar, perquè aquí et permet connectar. Tu tens tant si agafa energia com si transmet energia. Clar, tu tens l'USB normal, per un costat, tens l'USB tipus C i tens el USB micro, que seria aquest tercer d'aquí, pels telèfons estàndard. Els Android, els telèfons Android van o amb el micro USB o amb l'USB tipus C. El tipus C és el que dèiem que serà l'estàndard per a Europa. Per tant, si encara teniu aquesta connexió en el vostre telèfon, en el moment que us el canvieu, segurament ja tindrà aquesta, que és molt millor perquè aquesta només té un costat, si la poses al revés et pots carregar el mòbil, aquesta no, i aquesta, per altra banda, també passa molta més informació. El capdat de dades que transmet i d'electricitat és molt més gruixut, per tant et permet de passar millor l'enginy. Que dius que Europa quedarà aquest? El gris, diguéssim, l'entrada. Jo tinc aquest. Sí, i en el proper mòbil que et compris, no tu, o sigui tothom, segurament ja tindràs aquesta, que serà l'estàndard. En el cas que tinguem un telèfon Apple utilitza aquesta, doncs Apple també, per aquesta nova normativa europea, haurà de substituir aquest cable per aquest. Així tothom tindrà aquest. Tothom tindrà aquest. I d'aquesta manera tinguis el telèfon que tinguis, tu saps que a nivell europeu, dispositius mòbils, o sigui, estem parlant de telèfons, però també per tablets també ens serviria, i els connectors diversos seria ja aquesta l'estàndard. I és això, jo ara aquí tinc que carregar el mòbil, connecto aquest d'aquí el connecto per aquí, com té bateria, ja s'engega la pantalla i va carregant. Llavors, clar, inconvenient, que has de tenir això una mica recollit i has d'anar al tanto amb això, però vull dir que també és veritat que dius, ostres, me queda un 12% de bateria, doncs ara no passa res, perquè ara ja amb això, quan d'aquí hora i mitja o així, ja estarà al 100% al telèfon i encara en tindré per una altra càrrega del telèfon. Això està bé. Podem carregar el telèfon, podem carregar una càmera, podem carregar qualsevol dispositiu que vagi amb bateries petites, és a dir, amb això el portàtil no el puc carregar. O sigui, ha de ser dispositius mòbils, tablets, però no un portàtil. O, per exemple, ara per connectar el projector no podria anar amb això, ja hauria de ser una bateria ja d'aquestes de cotxe, per dir-ho d'alguna manera, o un transformador ja més important. Seria això. Una altra de les connexions també que tenim estàndard, que està desapareixent, és la dels cascos. Encara portant aquesta connexió, que és tipus jack, això se li diu jack, aquest connector, és la que connectaria jo aquí amb el portàtil, connectaria aquí, clac, i això em fa de tant cascos per escoltar com de micròfon. Jo això em poso aquí, de manera que jo ara aquí, per aquí parlo i se'm sent, i per aquí parlen i sento. Com el micro veieu que queda penjat, no està tocant res, no fa interferència. Això hem d'anar al tanto, si portem bufandes, si portem mocadors o el que sigui, que llavors quan et mous, això fa soroll. Tu no el sents, però l'altra persona és molt desagradable, va sentint... Llavors és això, tenir-ho en compte. Aquesta part negra, és que
te'l tenen Clar, al micro. és això d'aquí. Clar, aquí, a part d'haver-hi un control de volum, que puges i baixes, també hi ha un micròfon. Clar, i aquest micròfon va molt bé perquè et queda a l'alçada de la boca. Hi ha un control de volum. Exacte, i tens el control de volum per escoltar tu, i llavors l'altre, si tu ara parles, si estem parlant per telèfon, clar, jo puc parlar, que em sentiries bé, perquè el micròfon no està tocant res. Per això deia que si ara portes el coll d'una camisa o alguna que quedi així i et vas movent, l'altre aniria sentent, és que sento un soroll, i tu diries, no, jo no sento res. I l'altre pobre té un mal de cap perquè no sentiria res. Això ho podem connectar tant en el portàtil com amb la tablet i utilitzar-ho només com a cascos per escoltar. O sigui, jo ara veig una pel·lícula, em poso això i no haig de parlar ni res, però tens la possibilitat d'utilitzar-ho. Clar, ha de tenir això, no tots els cascos ho tenen. Clar, si el casco simplement amb el cable normal, llavors tu no pots parlar. En el cas del telèfon, tenim la connexió. Si hi és, no en tots els telèfons, jo aquí connectaria, tinc la connexió i puc connectar els cascos amb cable. Ara, la majoria de telèfons que estan sortint ara ja no porten aquesta connexió. Per tant, tu ja no pots connectar això. El que has de fer és comprar-te uns cascos inalàmbrics per connexió Bluetooth. Són aquests que tots els tens aquí posats, però no hi ha cap cable. I es connecten directament amb el telèfon via Bluetooth. Però això ja serien connexions inalàmbriques, que ja parlarem un altre dia. Ara aquí parlem de connexions amb cable, seria això. Que va caminar i porta allò que els hi penja, sembla una Exacte. arcada. Aquí també el que diem sempre, en aquest cas aquests cables, doncs clar, contra més qualitat siguin, més et duraran i millor se sentiran, òbviament. Això sí que hem de tenir, per exemple, aquest cable, el veieu que és com de roba, no és de goma, no és de plàstic. Llavors és un cable que està... Saps que tu el pots rebregar i doblegar i això, i no es fa tan malbé, tan fàcilment com un altre. Ho pots tenir a qualsevol lloc. No necessites tenir, no? No, perquè, clar, uns cascos com aquests et serveixen per molts dispositius, sempre quan tinguis la connexió. Clar, si hi ha connexió. Però tu ara mateix, per exemple, en el portàtil, jo la veig des d'aquí a la teva portàtil, doncs clar, pots utilitzar els cascos amb el portàtil, o amb la tablet, o amb el telèfon, o fins i tot hi ha televisions, algunes hi havia, que tenen, en el mando a distància, tenen el connector. Llavors, clar, tu tens no has de connectar-te a la tele perquè el cable és curt, però tu tens el mando a distància al costat, el connectes i ja sents perfectament la tele. Llavors això ho sents tu i si vols fer una conferència o parlar amb un altre o fer una gravació de veu també la pots fer amb aquest tipus. En aquest cas, aquests cascos venien amb el telèfon, és el que us deia, abans venien els cascos, venien els cables, venien el carregador, ara valen el doble i ven només el telèfon i el cable. Sí, hi havia molts telèfons que venien, jo en aquest cas em venien amb el telèfon. Costa més, els costa més d'incloure. Sense cable. La tendència és tot que sigui connexions inalàmbriques. Clar. Això no hi ha. Ja, depèn del tipus, depèn del casco, que tenen una forma o una altra, i llavors, depèn de la forma que tenen, s'adapten millor a l'orella, se senten millor. Hi ha alguns cascos que te'ls poses a l'orella i als 5 minuts és que te'ls has de treure perquè et fan mal les orelles. En canvi, hi ha d'altres que te'ls poses i, ostres, no me n'he donat ni que els portava, perquè són més ergonòmics. Sí, qualsevol botiga Sí, per internet. No, home, evidentment, contra més bons són, més cars seran, però també és valorar, o sigui, quanta estona l'has de fer servir. Ara, per exemple, si te n'has de comprar, jo diria, home, compra't-el sense cable. Exacte. Vull dir que... Jo en aquest cas, per exemple, jo utilitzo aquests quan faig formació en línia, des de casa amb l'ordinador, faig servir aquests, perquè quan faig formacions en línia de vegades tinc moltes coses connectades i em crea interferències. Clar, si tinc uns cascos sense cable i tinc diverses coses, de vegades no se sent bé o llavors amb el cable, saps que per una banda t'oblides de les bateries, perquè això no s'acaba mai la bateria, i per altra banda saps que el so arriba sense interferències. Però bueno, vull dir que també depèn del que tu l'utilitzis. Com tot, sempre depèn de la utilització que tinguis. Clar, si tu dius, jo vull uns cascos mentre vaig a caminar i cada dia camino 2 hores i no vull estar pendent de les bateries, doncs compra't un amb cable i ja està. Però depèn de cadascú.
que són temes... Els cables sense... O sea, els dispositius sense cables també van amb bateria. Per exemple, un auricular d'aquests... Tot va amb bateria, o sigui, per exemple, veus aquest micro té una bateria que dura unes 5 hores. Llavors, al cap de més o menys unes 5 hores, saps que deixa de gravar. Llavors, són coses que has de tenir en compte. Potser vas amb els cascos inalàmbrics i no has sortit de casa que ja et diu s'ha apagat perquè no hi ha bateria. Llavors, que òbviament, tens l'aplicació del mòbil, que saps la bateria, com està, però has d'anar-ho comprovant. En canvi, amb això, manteniment zero. A mi el que m'agrada d'això és manteniment zero. Saps que el connectes i escoltes i ja està. No has d'estar pendent si té bateria, si no té bateria, si hi ha interferències, si s'ha connectat, si l'he configurat. Vas directe. És més còmode. Però el mòbil, a qualsevol lloc, per poder tenir... A qualsevol lloc mentre t'arribi el cable. Inalàmbric, a veure, amb el Bluetooth la mitjana més o menys són uns 10 metres. Mitjana, Amb aquests micros jo ara podria anar allà al cotxe aquell d'allà baix, 20 metres, i se sentiria igual, se'n sentiria. Ara, potser ja, si passo ja el cotxe, ja passo els 30 metres, igual ja no se sent bé. Seria la diferència. També depèn de la bateria. Contra menys bateria, menys funciona. Un altre cable també important és l'HDMI. Tinc un HDMI, això. HDMI. Seria HDMI. El cable HDMI, espera, ho posaré aquí un moment, les connexions i així els veureu. HDMI. Aquest està a la tele. Aquest és per connectar, l'HDMI és aquest. És aquest d'aquí. Aquí veiem, per exemple, aquí tenim l'HDMI, aquest és HDMI, aquest seria l'USB normal de l'ordinador, aquests que hem vist ara, i aquest seria l'HDMI, que seria aquesta connexió. Ja veieu que respecte a l'USB és més gran i té forma. L'USB és rectangular, en canvi l'HDMI té una forma. Aquest és per transmetre imatge i so digital. Portàtils i teles tenen connexió HDMI. Veieu? Aquí, és aquesta d'aquí, que tinc connectada, ara tinc connectada aquí al projector, veus, jo aquí connectaria, té un costat, o sigui, si el poses al revés no entra, i el que fa és, mitjançant el cable, transmet tant la imatge com el so. És digital. Però on t'ho transmet? Aquí a la pantalla? Exacte. Veus, ara mateix jo tinc connectat a l'ordinador amb el projector i veiem el que estic veient en l'ordinador, ho estem veient aquí a la pantalla. Si connecto l'ordinador amb el mateix cable a una tele, el que estic veient per l'ordinador ho veuria per la tele. I també el sentiria. És a dir, sentiries el que sentiries per aquí normalment, ho sentiries per la tele, perquè aquest cable, l'HDMI, transmet tant la imatge com el so. I és la imatge digital. HDMI. I els altres no? Transmeten la imatge? Els altres transmeten la imatge, per exemple, abans hi havia aquest cable, és aquest d'aquí. Aquest es diu VGA. Aquest cable transmetia la imatge analògica, però només la imatge. Clar, quan parlem d'imatge analògica o imatge digital, la qualitat és molt diferent. La qualitat és molt més alta quan és digital. Clar, si tu connectes l'ordinador amb aquest cable a la tele, aquest té les dues entrades iguals, tu connectes això a la tele i a l'ordinador transmetrà només la imatge de baixa qualitat, però no el so. En canvi, amb un cable HDMI transmetràs tant la imatge com el so. Hi ha una qualitat molt més alta. A veure, aquests cables estem parlant de 4, 5, 10 euros, només depèn de la mida, si vols un cable HDMI de 5 metres serà més car que un de 2, no? Però seria això. El portàtil ja ve amb aquesta connexió, de manera que tu pots connectar directament el portàtil amb la tele, per dir-ho, o amb el projector. Veieu aquí igual, aquest projector té una connexió HDMI, que seria aquesta, i aquí al costat veieu aquesta és la VGA, que seria l'antiga. Clar, si jo connecto aquí amb el portàtil o aquí amb el portàtil,
la diferència de qualitat és molt gran i a més no transmet el so. Ara perquè evidentment no estem veient una pel·lícula, no? Però si estiguéssim veient un vídeo o una pel·lícula, doncs ens permetria escoltar-ho pel projector o per la tele. És interessant. Faig experiments. Sí, val molt la pena que feu experiments amb això perquè us permetrà fer moltes més coses. Sí, després en el vídeo hi ha una... Jo si hagués fet... Més experiments. L'electrònica. HDMI, per aquell costat, i per aquí USB tipus C. Què vol dir? Que jo puc... USB no eren els llapis? USB tenim el USB normal i l'USB tipus C i el USB micro. Hi ha 3 tipus de USB. A l'estàndard a Europa serà aquest, l'USB tipus C, per tant la tendència és anar-hi cap a aquest. Si jo tinc un USB tipus C per aquí, el puc connectar al telèfon. I per aquí tinc una sortida d'HDMI que la puc connectar a la tele. Què em permet? El que estic veient en el telèfon ho puc veure per la tele, amb un cable. No sigui Smart TV. No, l'única cosa que has de tenir en compte és que tu a la tele li has de dir la sortida que vols, o sigui, l'entrada, d'on t'entra el senyal. Clar, perquè la tele té la connexió de l'antena i normalment quan nosaltres engeguem la tele veiem la senyal de l'antena. Tu li has de dir a la tele, no vull veure la senyal de l'antena, vull veure la senyal de l'HDMI, que té un botó específic que tu vas canviant i et surt antena, HDMI 1, HDMI 2 i, per exemple, et diu internet, per dir alguna cosa. Llavors tu has de clicar. Vas al menú amb el botó i poses HDMI. Si això tens connectat, veuràs que en el moment que et connecta et sortirà el que veus pel telèfon. De manera que tu el que vagis veient pel telèfon i vagis gestionant, com si fos el mando a distància, no fa falta que ho miris aquí. Ho pots veure directament en la tele. Fotos i tot això. Fotos, vídeos, el que sigui, pel·lícules, tot el que tu facis amb això ho pots veure amb el telèfon. Pots, no sé, per exemple, pots estar escrivint un WhatsApp des del telèfon i l'estàs veient a la tele, o t'envien una foto pel WhatsApp, ho pots veure per la tele, perquè és un cable. L'únic que li has de dir a la tele és que vols veure la senyal d'HDMI, perquè si no veuràs la senyal de la tele. No la deixes veure, sisplau. Sí, tant. També hi ha una aplicació, que també... En aquest cas no fa falta aplicació ni res, perquè és cable. Però amb una aplicació també es podia veure, jo almenys ho feia. Una aplicació mòbil... Hi ha aplicacions i després també hi ha aquest dispositiu, això es diu Chromecast, és de Google. Això val uns 40 euros, més o menys, 30-40 euros. Sí. També té HDMI i tu això ho connectes a la tele. Imagineu-vos la tele que no sigui Smart TV, és a dir, Smart d'intel·ligent i TV de tele. Tele intel·ligent, què vol dir tele intel·ligent? Que té internet. Smartphone, font de telèfon. Smart, intel·ligent. Per què és això intel·ligent? Perquè té connexió a internet. Ja està. Rellotge intel·ligent, per què? Perquè té connexió a internet. Ja està. Sempre que veiem l'Smart és això. Si jo tinc una tele que no té connexió a internet, la manera de fer que tingui internet és o en canvio de tele, em compro una Smart TV, o em compro això, que això val 30 o 40 euros. Tu connectes això al darrere de la tele i això es connecta al wifi de casa. De manera que la tele, de no tenir internet, passa a tenir internet. Això es diu Chromecast. Chromecast. En el vídeo ja posaré Chromecast perquè veieu el... Això si tens Smart TV ja no cal, no? Si tens Smart TV ja tens internet, per tant no necessites afegir-ho. Ja el tens a sèrie. Alguna connexió també no, per poder veure. El que has de tenir, bueno, tu a casa has de tenir connexió a internet, has de tenir wifi. Això és l'única cosa, és que... Sí, és que... O sigui, has de tenir un router. Has de tenir un router. Com es diu aquest? Chromecast, això. El cable... El cable aquest? Doncs un cable que ves de HDMI a USB tipus C. O sigui, tu li has de dir, vull un cable. Què ha de tenir aquest cable? Doncs mira, a un costat vull que sigui HDMI i a l'altra banda vull que sigui USB tipus C. Però HDMI, entrades a HDMI hi ha de moltes
No, bueno, HDMI hi ha aquesta, l'estàndard és aquesta. Després hi ha la micro HDMI, però aquesta és l'estàndard. Tu no dius una estàndard, que és aquesta més gran. A aquest costat, USB tipus C, perquè és la que té, en el meu cas, el meu telèfon té USB tipus C. Si no fos USB tipus C, doncs clar, tu has de mirar, el teu telèfon és USB tipus C o és micro USB. També. Clar, jo ara aquest cable el puc connectar al portàtil. Sí, pots fer-ho. Llavors, això ja parlarem quan siguin connexions inalàmbriques. Clar, la diferència entre un i l'altre és que tu aquest el connectes, poses a la tele sortida d'HDMI i veus lo del telèfon. Si ho vols fer per aquí, has de configurar això amb la tele perquè agafi el wifi, has de configurar el telèfon, has d'emparellar-los, que es diu, perquè el telèfon trobi la tele i el tele trobi el telèfon i sàpiga que hem de retransmetre la informació. Llavors, és més pràctic perquè no té cables i pots fer més coses, però és més lent, perquè això ho connectes i ja està. Això ho fas, exacte, tu ho configures una vegada i ja el tens configurat, ja no t'has de... Pot costar una mica, no?, configurar-ho. Costa en el sentit que és algo que si no fas habitualment, doncs et costa. És això, vull dir, si això ho fas cada dia, és com tot, quan tu fas una cosa regularment, doncs ja ho fas amb els ulls tancats, però quan una cosa dius, m'he comprat això i m'han dit que és molt fàcil, però no sé per on agafar-ho, és normal. També és veritat que després, bueno, si no mires un vídeo a YouTube o busques informació per veure com funciona i ja està, no és que sigui complicat, però sí que és veritat que té uns passos més que no passa això. Això és com configurar uns cascos inalàmbrics o connectar aquests cascos. Clar, jo connecto aquests cascos i escolto la música. Els inalàmbrics has de connectar el Bluetooth per aquí, per allà, emparellar-los, és més lent, però després ja saps que ja tens emparellat. Aquests serien els principals. Aquí, per exemple, veieu una altra entrada, que seria USB tipus C a una femella d'HDMI. Aquí, per exemple, jo podria... Perquè és el mascle, la femella. Llavors, clar, si tu aquest el vols connectar a la tele, necessites aquest. La tele tindrà aquest. Exacte, tu la tele tindràs aquest. Que tu connectaràs el cable a la tele aquest, que és el que té aquí o és el que té aquí a l'ordinador. D'aquesta manera vas jugant. I tot això són les connexions. A nivell de cables, per exemple, també podria trobar com aquest. Això, USB, això és un lector de targetes. Això val 5 euros, 10 euros. Si tu vols tramitar alguna cosa oficial, t'has d'anar, per dir, a Olot, a Girona o a Barcelona, a tramitar el que sigui. Tu arribes allà i et diuen, qui ets? En Pepito, vale, ensenya'm el DNI. Miren el DNI, veuen que ets tu i llavors pots tramitar o fer el que vulguis fer. Si això ho fas des de casa, la manera d'identificar-te és amb això, perquè tu aquí poses la targeta o poses el DNI. Tu llegeixes a l'ordinador, transmet les dades i llavors ja no has d'anar presencialment, això ho pots fer des de casa. És la manera de fer un tràmit de manera digital, de manera en línia. Ja has de tenir això. Sí, però bueno, és un lector de targetes. I no 5 euros. Targetes de banc no? No. En principi això no seria per targetes de banc, això seria per identificacions. Identificació com pot ser un DNI, o sigui, el DNI, parlo del DNI perquè el DNI porta un xip, sabeu que el DNI porta un xip, llavors tu quan poses això, llegeix el xip i transmet la informació. Llavors aquí està el kit. Una targeta, aquest en concret, una targeta de banc no la llegeix perquè no és compatible amb això. En el cas d'una targeta de banc has de tenir o la tarja magnètica o que sigui contactless, que seria la connexió inalàmbrica. Això també parlarem un altre dia, que serien les connexions NFC i tot això, que seria un altre tema. Però ja són connexions sense cable. Aquí, avui una miqueta estem parlant del que són connexions amb cable, que serien totes una mica el que estem veient. I n'hi ha més, cables. Aquí veiem diferents connexions. Clar, fixeu-vos que de totes aquestes, de les que estem veient aquí, pràcticament a l'ús general, HDMI i a l'USB. Les altres són connexions també, aquesta és la que seria abans, a l'UVGA, però aquestes són connexions que transmeten també imatge i so digital de molt alta qualitat,
però que ja no són un estàndard en els ordinadors. O sigui, la que sí que trobarem serà aquesta. Amb ordinadors i teles o monitors més antigues trobarem aquesta també. Amb ordinadors i teles noves, aquesta. I a l'USB, però la resta normalment no la trobem, perquè ja seria per coses molt tècniques. Seria això. No? A partir d'aquí, tots aquests cables que hem estat veient, estem parlant que des de 50 cèntims fins a 10 euros. Evidentment que si en vols un que tingui els connectors d'or i el cable sigui de no sé què, et costarà molt més, Però, clar, també és valorar-ho, que no fa falta tampoc. Això, per exemple, que seria la càrrega inalàmbrica, estem parlant de 10 euros que et pot costar. Si compres un de la marca no sé què i que sigui molt guai, doncs igual et costarà 50 o 60 euros. Però, bueno, el que és important és això que dius, quin dispositiu tinc, i en funció del dispositiu, doncs, quin carregador amb cable o sense cable li puc posar perquè funcioni, o cascos o el que sigui. Seria una miqueta això. I fins aquí la classe d'avui.